que hem volgut transmetre és tot el volum d'inversió que s'ha fet des de l'Ajuntament en uns anys molt difícils, que malgrat totes les circumstàncies hem pogut fer un ajut extraordinari de més de 10 milions per superar la pandèmia a comerços, a les famílies, a increment de serveis socials, i hem mantingut també tot el conjunt de programes de l'Ajuntament i fins i tot l'hem incrementat. Que la despesa més important que fa l'Ajuntament és despesa social. La fem en educació, precisament avui es publicava que Viladecans és dels municipis d'Espanya que més gasta en educació, en matèria d'ocupació, en matèria de promoció també de comunitari, de serveis socials, en Viladecans en cuida. És a dir, a vegades es pensa que el diner més important va a obres o va al carrer, que va molt, perquè es veuen molt, però molta part dels recursos de l'Ajuntament van destinats a la vida quotidiana, a millorar la vida de les persones, a millorar les seves oportunitats de futur. Nosaltres hem fet un plantejament que és el que fem a la ciutadania. Cuidar del medi ambient és cuidar les persones. I per això hem aprofitat per explicar a l'audiència pública de final de legislatura el Viladecans Repara com a projecte que cuida el medi ambient reduint els residus, i el projecte Be Happy que cuida la biodiversitat i la millora i també ajuda a millorar la vida de les persones.